Aquest pare prefereix mantindre's en l'anonimat. La seva filla de 14 anys estava tot el dia enganxada a les xarxes socials. Li van treure el mòbil. La relació es va tensar i una nit la nena es va escapar. La van trobar en medio de una plaza con su ordenador, absolutamente sola y además en una situación de riesgo porque de noche una niña de 14 años pues no es un sitio demasiado idóneo. I van prendre mesures. La nena van tractar-la en aquest centre, el primer de l'Estat dedicat a l'addicció als mòbils. Els experts en diuen nomofòbia, de l'anglès no mobile phone. Els símptomes? Por, ansietat o malestar per sortir de casa sense telèfon mòbil o bé estar amb el telèfon mòbil fora de casa sense cobertura, sense saldo, sense bateria o sense connexió 3G. Espanya lidera el rànquing europeu. El 77% dels joves d'entre 18 i 24 anys pateix nomofòbia. Les primeres senyals d'addicció són utilitzar les xarxes socials més de 2 hores al dia o tenir més de 500 amics online. Pares que tenen nens i nenes que tenen un telèfon intel·ligent a les seves mans abans dels 13 anys, en 12, en 11, en 10, com és molt comú i molt habitual avui en dia, haurien d'intentar protegir els seus nens i les seves nenes igual que intenten fer-ho a la vida presencial. El 65% dels nens entre 8 i 12 anys tenen mòbil intel·ligent. A França i Alemanya no arriba al 50%. En aquest col·legi han canviat les normes. Els alumnes d'ESO han de deixar-lo a la guixeta i a batxillerat aprenen que el mòbil pot ser també una oportunitat, que els smartphones tenen moltíssimes possibilitats i la idea és aprofitar les seves possibles aplicacions o usos acadèmics. D'aquesta manera utilitzen el mòbil per gravar experiments al laboratori, fer càlculs, traduir paraules o buscar informació. Fins i tot els professors fan servir les xarxes socials per comunicar-se amb els alumnes.